A Calonge Sant Antoni la platja està a l'abast de tothom, ja que trobem un espai adaptat per a que les persones amb discapacitat puguin gaudir de les platges a l'estiu. La platja de Torre Valentina disposa d'un espai adaptat amb monitors amb titulació de socorristes aquàtics, 5 cadires amfíbies, 4 punts d'ancoratge a l'aigua per facilitar l'atenció per part dels acompanyants dels usuaris i una grua de transferències. Aquest espai permet un entorn còmode i segur, amb aparcament reservat, lavabos adaptats i servei d'infermeria. També disposa d'una zona d'ombra amb pèrgoles. Aquest servei es troba disponible des del 16 de juny fins al 16 de setembre, tots els dies d'11 a 6 de la tarda, a la caseta de salvament a la platja de Torre Valentina. Aquest servei és totalment gratuït i és aconsellable tant pels usuaris individuals com per als grups reservar prèviament per tal de que puguin gaudir d'un servei de màxima qualitat.